Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Parlem aquest cop de One Piece. El manga de Eiichiro Oda es porta publicant des de l'any 97, acumulant ja un total de 103 toms recopilatoris. Posseeix el rècord Guinness de la sèrie més venuda a la història del manga, i aquest 2022 s'ha arribat als 500 milions d'exemplars venuts a tot el món. La seva versió d'anime, que s'emet des de l'any 99, porta ja més de 1.000 episodis. El món de One Piece ha marcat a tota una generació de joves de tot el planeta i ja es troba reconegut al Saló de la Fama de la història del manga al Japó. Eiichiro Oda és un mangaka japonès nascut a l'any 75. Als 17 anys ja va crear Wanted, un manga de vaquers que va guanyar una gran quantitat de premis i que li va valer per poder treballar a la revista Weekly Shonen Jump com a assistent de diversos autors. A l'any 93, amb 18 anys, va aconseguir un gran èxit amb la seva primera obra professional, anomenada Kami Kara Mirai no Present. També va guanyar el concurs mensual de talents organitzat per la seva revista. Al 94, amb 19 anys, va abandonar la universitat i es va mudar a Tòquio per treballar com a assistent de Nobuhiro Watsuki i va crear la creació Monsters per la revista Autumn Special. Al 96 va dibuixar un one-shot de pirates, Romance Down. Al 97, One Piece va aparèixer a la revista Shonen Jump i aquí va començar la gran història. Parlem ara del manga. A l'any 96, Eiichiro Oda va dibuixar un one-shot de pirates anomenat Romance Down, que tenia ja com a protagonista Monkey D. Luffy, com després ho seria a One Piece. A l'any 97 apareix a la revista Shonen Jump One Piece, una sèrie que ja va guanyar el premi a la millor obra publicada aquell any en aquella revista. També el 2013 va ser guardonat al Japan Cartoonist Association. El 2015 aconsegueix per part del rècord Guinness el premi a la major quantitat de còpies editades de la mateixa obra de còmic realitzat per un únic autor. I el 2022 el mangaka ha decidit prendre un descans d'un mes per la realització de l'art final de l'obra. Oda ha declarat que vol acabar amb la trama en uns 5 anys, així que encara hi ha còmic per una temporada. El manga original ha estat editat a Espanya per Planeta Còmic, que ja ha publicat més de 100 toms de l'obra. La mateixa editorial ha publicat les guies oficials, llibres d'art i diversos anime còmics basats en pel·lícules de la franquícia. Qui són els pirates de barret de palla? Doncs són originaris de East Blue, però tenen membres de diverses parts del món. Són els principals protagonistes de la trama del manga i de l'anime de One Piece, sent capitanejats pel protagonista principal de la sèrie, Monkey D. Luffy. Se la coneix com els del ballet de palla pel característic barret del seu capità. En Luffy escull qui s'uneix a la banda. Ara inclou el metge de bord, que és un ren que canvia de forma, un cíborg com a fuster naval, un no mort com a bard, l'espadatxí que va ser un caça-recompenses, el cuiner que era un príncep amb modificacions genètiques d'una família d'assassins, la navegant que és una lladra experta a robar pirates, l'arqueòloga que va treballar per una empresa criminal presidida per un senyor de la guerra, el timoner que és un yogin que va ser part dels 7 senyors de la guerra del mar i també compta amb la companyia de Nefertari Vivi, que va viatjar amb els pirates del barret de palla, però que finalment va decidir quedar-se a Arabasta per exercir la seva posició de princesa. Els pirates de barret de palla tenen 4 membres amb poders de la fruita del diable. També han aconseguit una de les armes vivents dels 4 emperadors. I, després d'alguns esdeveniments, Monkey D. Luffy ha ascendit a ser un dels 4 emperadors. Tot i tenir pocs membres, els pirates del barret de palla són una banda molt poderosa. El seu capità ha anat derrotant persones famoses pel seu poder, i la mateixa banda ha fet coses impossibles per la majoria de la gent, com ara derrotar a organitzacions senceres. El govern mundial els ha etiquetat com una banda molt perillosa. Tot i que són pirates, no realitzen activitats típiques de pirates. Tots tenen un bon cor. La majoria de la tripulació veuen les recompenses ofertes per ells com un èxit, una senyal en quant de fama i reconeixement que han tingut les seves accions. Durant les seves aventures, els membres de la tripulació sovint s'han dividit en grups més petits per assolir múltiples objectius o tasques. A part, també hi ha 2 trios. El trio monstruós, format per Luffy, Zoro i Sanji,
que són els més forts, i el trio dèbil, format per Nami, Usopp i Chopper. Fins i tot, la banda ha acabat sent el líder d'una aliança anomenada Gran Flota del Barret de Palla, composta per 7 grups per lluitar contra Doflamingo. Uns altres protagonistes importants de la història són els vaixells. El Going Merry va ser el primer vaixell dels pirates del Barret de Palla. Es tracta d'una caravel·la que va patir moltes aventures i que finalment va acabar perdent la seva vida com a membre de la banda degut a l'enorme quantitat de danys que va patir i va rebre fins i tot un funeral viking. El segon vaixell dels pirates del Barret de Palla i el que fan servir a hores d'ara és el Tusansani. Es tracta d'un barc antic creat amb els dissenys dels pirates per millorar les seves possibilitats a les seves aventures. El món de One Piece està condicionat per la resta de poders del mar. Els 3 grans poders són la Marina, els 7 senyors de la Guerra del Mar i els 4 emperadors, que són les 3 forces militars més poderoses dels oceans i que tenen una relació vital amb el govern mundial. Entre tots 3 hi ha una delicada balança de poder. La Marina és la força militar marítima al servei del govern mundial, encarregada de l'aplicació de la llei, la seguretat internacional i les maniobres militars. Els 7 senyors de la Guerra del Mar eren 7 poderosos pirates aliats al govern mundial que els havia donat un perdó per tots els seus crims. Els 4 emperadors són els 4 capitans pirates més notables i poderosos del món, considerat com els majors enemics del govern mundial i màxims sobirans de la meitat de la Gran Línia, el Nou Món, on exerceixen una influència i control sobre altres tripulacions pirates i les illes autònomes. Kaido i Big Mom van ser substituïts per Monkey D. Luffy i Buggy com a emperadors després de les seves derrotes durant l'assalt a Onigashima. A més del manga, One Piece també compta amb una sèrie animada, produïda per Toei Animation i emesa des de l'any 99, compta amb més de 1.000 episodis. L'última saga de la sèrie, que abasta l'arc del país de Wano, es va estrenar el juliol del 2019 i continua emetent-se avui en dia. La sèrie de televisió ha estat també emesa a Espanya i actualment Crunchyroll ofereix el simulcast de l'anime en versió original amb subtítols a l'espanyol. A banda de la sèrie animada, la franquícia compta amb un total de 15 pel·lícules. La última, One Piece Film Red, s'estrenarà en cinemes espanyols a tardor del 2022. També ha arribat a Espanya l'anime de One Piece, estan editades totes les pel·lícules en DVD i Blu-ray per Selectavision. L'anime té més de 1.000 episodis i compta amb arcs argumentals agrupats en 2 grans marcs, el marc de la supervivència, la saga del Paradís, i el marc final, la saga del Nou Món. El primer, el marc de la supervivència, es va començar a emetre a l'any 1999 i va des de l'episodi 1 fins al 516. El segon, el marc final, saga del Nou Món, es va començar a emetre el 2011 amb el capítol 517. A hores d'ara estem a la 4a saga d'aquesta fase, la saga del País de Wano, que va començar a emetre's el 2019 amb l'episodi 878. A hores d'ara portem més de 1.000 i estem entrant en aquesta darrera fase de l'anime. One Piece, com hem dit ja, té 15 pel·lícules. La darrera serà One Piece Film Red, que s'estrenarà aquesta tardor als cinemes espanyols. També hi ha curts animats que han anat acompanyant diverses pel·lícules i fins i tot hi ha el One Piece 3D Trap Coaster que només es va emetre en cinemes japonesos. Ens anem ara als live action sobre One Piece. Per una banda, hem de dir que Netflix està filmant un live action de One Piece amb el guió de Matt Owens. La sèrie tindrà una primera temporada de 10 episodis i començarà la història des del primer arc argumental. Per una altra banda, existeix el One Piece Live Attraction, un espectacle que es va dur a terme a la Tokyo One Piece Tower basat en la història de One Piece. L'esdeveniment es va estrenar per primera vegada el 2015 fins al tancament el 2020 de la Tokyo Tower degut a la Covid. Els seguidors de One Piece han pogut mantenir la seva experiència en el món dels videojocs. Hi ha jocs per la Nintendo 3DS, la Wii, la PS3, la PS Vita, la PlayStation 4, l'Xbox, els ordinadors i fins i tot per als telèfons mòbils.
Els videojocs també han estat llançats al mercat espanyol, principalment els publicats per Bandai Namco. Què hem de dir del món del merchandising? Doncs que teniu de tot tipus d'objectes, figuretes i experiències per seguir el món de One Piece. Fins i tot al Japó s'han creat botigues especialitzades només en aquesta temàtica. Si teniu més ganes de conèixer coses de One Piece, podeu trobar informació a la web. Podeu trobar, per exemple, la pàgina oficial japonesa, que és onepiece.com. També hi ha moltes pàgines web d'afeccionats al món de One Piece. Una molt completa, que enllaça en 6.309 pàgines, és la onepiece.fandom.com. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop l'hem dedicat a One Piece. Us recordem que podeu accedir a la resta de continguts que ja hem publicat i us esperem en els propers.